Tessègnia us ofereix aquest espai. Hola, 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 què tal? Com esteu? Ja tornem a seguir el Bacomba. Atenció, perquè avui tenim un programa que us encantarà. Per una banda, repàs d'estrenes de cinema que podem veure des de casa, que podem veure al cinema, les sales de cinema que, com sabeu, estan obertes. També màgia, amb el Macalbert. Diria que avui desapareixeré, no us ho puc confirmar, després ho veurem. I cuinar, ja sabeu que els meus dots culinaris cada vegada milloren. I avui farem uns espaguetis per llepar-nos els dits. Comencem. Doncs vinga, va, comencem aquest Bacomba distraient-nos una mica. Carles Esporrin, com estàs? Què tal? Molt bé. Escolta'm. Sort que el Mac ve després, perquè si t'han de fer desaparèixer, me quedo sense... Potser desapareixeràs, no sé ni parlar, tu i tot avui, eh? Sí, no sé què dir-te. A veure, posem-nos... Igual m'ho penso. Vaja, posem-nos a treballar, eh? Som-hi. Parlem de cinema, com sempre, d'estrenes, o bé del que hem pogut trobar, no, Carles? Perquè sí, la situació està com està. No tenim gaires dies per anar al cinema, crec que només obren un dia a la setmana, no hi ha moltes estrenes, però hem trobat tres pel·lícules bones. Doncs va, Carles, tres comencem novetats interessants. Per una pel·lícula que està nominada, és candidata, bueno, nominada no, és candidata, no? Candidata. Candidata, sí, candidata als Oscars, a la millor pel·lícula canadenca. Exacte, com a millor pel·lícula internacional. Exacte, com a, exacte. Sí, sí, sí. Molt bé, quasi l'encerto. 14 dies... 12 noches. Parlem d'una pel·lícula d'aquestes sentimentals, d'aquestes que arriba. Una mare adoptiva d'una nena vietnamita. La nena mor quan és adolescent per un accident. I ella decideix tornar al Vietnam, tornar a l'orfenat on va anar a buscar la seva nena. No? Llavors, sense esperar-s'ho, quan torna al Vietnam es troba, i ella no ho sap, amb la mare biològica. I entre elles dos, doncs, estableixen una relació personal, no? Una relació que es basa en una part de la realitat que està amagada, i és que les dues van ser mares de la mateixa filla. Aquí aquest és el nexe de la pel·lícula, no? L'eix de la pel·lícula, i a partir d'aquí, doncs, tots esperem que arribi el moment en el que surti realment la realitat a la llum, no? Que és la part interessant de la pel·lícula. Per tant, tenim dos mares de dos mons molt diferents, de dues cultures molt diferents, i amb una pel·lícula que destacaria per sobretot la direcció de fotografia. Veiem un Vietnam ara anava a dir, uns paisatges espectaculars. Mira, perquè podem viatjar poc. Exacte. Podríem dir, però t'agafen ganes de marxar a Vietnam aquest estiu, eh? Sí, és així, sí, és sí, així. Sí, sí, sí. Molt bé. Déu-n'hi-do, comencem amb drama i seguim amb drama. Sí. Amb una pel·lícula sobre el genocidi jueu. De fet, és un tema, una temàtica que s'han fet moltíssimes pel·lícules. Sí, hi ha moltes pel·lícules sobre l'Holocaust. És cert que és un drama, però té un punt d'humor, aquesta pel·lícula. Alerta. Estem parlant del professor de persa. Resulta que és un presoner jueu que quan l'empresonen i el porten en un camp de concentració es fa passar per persa, ell no ho és, però es fa passar per persa per salvar la vida. Resulta que llavors un oficial del camp li demana que li ensenyi la llengua persa quan ell no la sap, perquè òbviament s'ha fet passar per persa, però no ho és. No? Per tant, ha d'estar constantment improvisant aquest idioma que no coneix ningú, evidentment, tampoc, dins del camp. No. I ha d'anar, i salvar la vida d'aquesta manera. Per això té algun toc d'humor, eh? És una pel·lícula basada en fets reals, en el que destaca sobretot la interpretació dels dos protagonistes, tant el pres com l'oficial del camp, que jo crec que és el que li dona més força a la pel·lícula, i un final colpidor, no? Jo crec que les pel·lícules són interessants quan tenen un final d'aquests que no et deixa indiferent, no? I precisament el final d'aquesta pel·lícula no et deixa indiferent. Una pel·lícula interessant, molt interessant, també. He llegit alguna crítica, per això, Carles, que deien, doncs, que tampoc aportàvem res de nou en el que ja sabíem del que havia passat amb el genocidi jueu, no? En fi, costa també fer alguna cosa diferent, entenc, Exacte, t'anava a comentar precisament això. Jo crec que la part...
té un punt de La vida és bella, abans ho dèiem, no? La vida és bella no deixa de ser un drama, però té aquest punt d'humor a vegades, que et fa somriure. Melancòlic, no? Sí, evidentment hem vist moltes pel·lícules sobre l'Holocaust, moltes pel·lícules sobre camps de concentració, costa trobar coses noves, però no hi ha aquest punt del tema del persa i aquest final, no? Però sí que és cert que no és una pel·lícula que t'aporti cap novetat, amb això estic d'acord. En fi, una altra recomanació seria una coproducció mexicana i francesa, una pel·lícula molt premiada. Sí, molt premiada, i aquesta sí que ens aporta alguna cosa nova. Estem en un casament a Mèxic de classes, un casament de classe social alta, i en plena festa del casament, doncs hi ha un cop d'estat, esclata una revolució social a Mèxic, i llavors diguem-ne que veiem aquesta revolució social a través dels ulls de la núvia, no? Per tant, estem parlant d'una pel·lícula de conflicte de classes, no? I de violència extrema al carrer, en la que el propi director, crec que era en una entrevista al Festival de Sant Sebastià, en deia que narra un succés que ell mai voldria que arribéssim, però que potser hi arribem, no? Que és aquesta revolta social. Bé, ara estem vivint revoltes socials també al carrer, per tant, home, no és tan extrem. No. Sí, és cert que la pel·lícula potser és un pèl superficial a nivell de buscar quins són els motius, però és dura i arriba. Per tant, és una bona pel·lícula. Aquesta sí que és el que deia, que aquesta potser no se n'han fet tantes d'aquest tipus. Doncs una bona recomanació també. I ara ja passem a l'apartat de sèries per fer maratons, perquè tampoc podem fer gaire cosa més. És així, la situació tampoc ha canviat molt des que vas venir l'últim dia, Carles. No és com el dia de la marmota. Sí, en aquest aspecte no gaire. Per tant, aquí seguim el sofà de casa. I comencem per una sèrie que jo l'he vist, Bridgerton, que es pot veure a Netflix, que la recomano molt. És una producció... Sembla que avui estigui fent la sanció, però és que, mira... Si l'has vist, endavant. És una producció de la mateixa directora d'Anatomia de Grey. És una sèrie, crec que, a més ho deies ara, ideal per fer una marató. Oh, no pots parar. Jo l'he vist seguida la vaig veure. Enganxes, una sèrie comèdia romàntica, sí, podríem dir, tampoc és que t'aporti gran cosa. No. Ens situem a principis del segle XIX, sí, Londres, alta societat, no? I com funcionava allí els moviments dins d'aquesta alta societat per anar ascendint o fins i tot per baixar, no? Com es pactaven els matrimonis, quina era la situació de la dona, interessos, no? etcètera. Molt ben ambientada, no?, a nivell de tot el que és la direcció d'art. La imatge és xula, sí. I bé, és una temporada només. Tinc entès que s'està rodant la segona o deu estar... Sí, o si no està rodada, deu estar punt. Que, sí, a més, em sembla que ha sigut de les més vistes a Netflix i, per tant... Sí. Ja se sap quan què passa. Per tant, rapideta, i es pot fer una marató entretinguda, divertida, per desconnectar una mica, que també ens va bé. Exacte. Doncs, no, per desconnectar, passar-ho bé i endavant. Una altra, una comèdia, a veure, amb humor negre i humor britànic. Això com lliga? Doncs mira, Brexit, estem a Filmin. Jo et diria que és de les millors sèries que he vist últimament. Per mi ha estat un gran descobriment, i ho dic així, jo la recomano moltíssim. De fet, és una sèrie que, com que ara tenim tanta oferta a les plataformes, acabes veient coses recomanades, no? Però aquesta la vaig veure... Perdoneu, que estem veient imatges ara de L'Infiltrado, que és el documental, per no fer un embolic. En fi, si voleu, comentem... No, doncs parlem de L'Infiltrado. Exacte, parlem de L'Infiltrado. També un documental que podem veure a Filmin, impactant, diria jo. Un documental que va sobre Corea del Nord. Corea del Nord és un dels països més hermètics que existeix i d'aquells als que hi tenim menys accés, però realment és espectacular veure com una persona que no és ningú, perquè al final el protagonista del documental és un cuiner que ha deixat de ser cuiner, crec que perquè té un problema de salut i té una baixa d'aquestes perpètues, que s'infiltra fins dins del govern coreà per destapar com el govern coreà trafica amb armes i amb drogues per salvar una mica el que és el bloqueig internacional. Que fort, no? A mi em va sorprendre moltíssim, perquè a més tota la farsa que munten per enganyar el govern coreà, hi ha molts moments del documental que penses, això no colarà, i cola, no? I veus com realment, després de molts anys, amb una certa facilitat, que és el que més em va sorprendre a mi, acaben entrant fins dins, no? La majoria del documental està gravat amb càmera oculta, però realment accedeixen directament als traficants d'armes, no? I a pactar fins i tot el preu i com fer-ho, com vendre les armes, no? Espectacular. És impactant i val molt la pena. És un documental que crec que està fet amb dos capítols d'una hora,
però que es veu ràpid, eh? Es veu ràpid perquè a més enganxa. Estàs molt. Estàs allà intrigat, la trama enganxa, no? Molt. I a més saps que és veritat, o sigui que encara, encara t'enganxa més. No? Allò sí, de realitat supera la ficció. Exacte. I ara sí, acabem amb aquesta sèrie que ens recomanava. No tenim imatges, Carles, però com que és tan bona segur que en tornarem a parlar. De moment una cosa breu, fem una pinzellada i deixem que l'audiència el vegi i llavors també en parlarem. Doncs jo et diria que és una de les millors sèries que podem veure a Filmin. Dos temporades, humor negre és cert, molt divertida, un grup de joves que viu de negocis poc legals, per dir-ho d'una manera, en un poble del nord d'Anglaterra, i que sí que és cert que tot es basa en l'humor negre, fins i tot en situacions extremes i un punt histriòniques, no? Però també hi ha una part de drama al darrere, no? Una part sentimental, una part d'aquestes emocionals que t'acaba lligant la sèrie. La sèrie està molt ben feta, i has d'entrar, els personatges estan tots ells molt treballats, perquè tots són molt diferents, i quan entres en el joc de la sèrie, són dues temporades, no la pots deixar. No la pots deixar perquè no. Jo, personalment, no parava de riure, perquè a més és un embolic darrere un altre. Ai, que bé, Carles. Amb aquest humor negre que tu comentaves, que val molt la pena, perquè és humor absurd, fins i tot. Ja, molt absurd. Ja. Allò que vas rient i dius, però, no sé. Però és que, clar, és que és un darrere l'altre i no pares, no? Ai, mira. Dos temporades i la tercera, que l'estan rodant, que s'han endarrerit també pel tema del Covid, però que ja tinc ganes, perquè et dic, hi ha aquest punt emocional i aquest punt de drama que fa que tingui un guió la sèrie. No és només un gag darrere l'altre perquè clar, sí, clar, sinó que tot allò té un sentit. No és absurd tot, sinó que té un sentit. Molt recomanable. En seguirem, doncs ja en parlarem quan arribi aquesta tercera temporada. Acabem amb aquesta recomanació rient, que ja ens convé. I Carles, no sé, ens veiem, no sé, torna i parlem de més, de cinema, de documentals, de fotografia, del que puguem. Van sortint coses. Van ja sortint està, coses, van sortir per tant, coses. Segur que alguna cosa trobarem. Doncs molt bé, Carles, moltes gràcies. Nosaltres marxem uns instants, però tornem amb una recepta deliciosa. Jordi, un dia més aquí a la secció de cuina, però nosaltres hem anat avançant feina i sí. Això ja ho tenim, eh? Això ja... Tenim uns espaguetis bullits, ara us explicarem què és el que farem. Jo crec que ja estan al punt, ja els podem treure, és pasta normal i corrent, els espaguetis, retirem. Exacte. El que fem és guardar els espaguetis i anem a fer el que seria la salsa. Vinga. En serà, aquest cas, serà italiana, no? Serà italiana. Anem a buscar italià, mediterrani, cosa natural, molt bé. És una salsa italiana, que jo, a mi me la va ensenyar a fer un senyor italià, de la part de Siena, i agafen tota la tomaca, totes les verdures, tot en cru, ho posen a bullir amb una mica d'aigua, amb bastanta aigua i oli, i ho deixen coure, fins que s'arriba a aconseguir això d'aquí. Això vist així, és molt... A vegades no és gaire agradable, no? Perquè dius, és bastant lleig. Però veiem tots els ingredients, veiem ara el resultat final, a veure què és el que passa. Tot a l'olla i a bullir. I a bullir, fins que aconseguim tenir aquesta mica d'així, sí. Vinga, jo vaig fent. Vinga. I anem posant una miqueta d'oli. Com que fem la part, pujarem una miqueta de temperatura. I el primer que fem és saltejar gambes. I les deixarem amb aquest platret d'aquí. Vale. Vale, Marta? Que ja puc? Ja pots. Aquí tens unes pinces, per si vols després treure-les. Espera. Anem a ensenyar a fer una cosa. Anem a treure... Els budells. Els budells de la gamba. Tot fora. Sí. Millor que fora. Que no quedi. Vale? Jo saltejo una mica el punt, no? Quin punt? Vaig posant. A quin punt hem d'estar? Res, una miqueta passades i fora. Doncs au. Aquest ja està. Perfecte. També queda. Te l'has aixecant, eh? Sí, sí. Vinga. Què més? Vale. Una miqueta més. Pujo la temperatura. Aquestes no sé si les he fet poc o què? Sí, potser sí. Torna a ficar. Passa res. I això queda així obert, que queda molt xulo. Ficat. Ho veus? M'he d'esperar que sigui una mica aquest color. Sí, no? Però tampoc no es passi massa. Perquè és bonic tendre, no, això? Bo, vaja. Ara. Ara, que aquí festa. Li faltava... Que aquí festa, festa major, va, vinga. Vinga, ja, perfecte. Fora. Si ens passem, queda massa cuit. No, hi ha massa estona, ja, no? Vinga. Molt bé. Apa. Vinga. Sense treure del foc, l'anem... Ara sí que no passarà res perquè no tenim foc.
només farà una escampada. Deixem que aquesta salsa agafi. Posa sal. Pensa que aquí ara tenim el gust de la gamba. Clar. Perquè hem sofregit. I aquí tenim uns musclos ja nets. Mira, aquí m'han donat un que serà una miqueta més dur. I retirem cap aquí. Amb aquesta salsa que està fent... Laura, t'agrada? Uf! Aquí no té res a veure. No, res a veure amb la salsa de tomàquet. Fixa-t'hi que tens l'all sencer. Que nosaltres coneixem. Mira, aquí és molt important que veiem això d'aquí. Mira, Marta, aquesta tomàquet, la veus, és sencera encara, amb la pell. Clar, perquè ho hem de posar tot sencer. Tot. Aquí tens una mica de ceba, trossos d'àpid, una branca d'àpid. O sigui, és tot en cru ficat aquí dins. Ja, pa. I ara els musclos? Ara ens està acabant de fregir. Sempre. La cuina ben neta. Molt nets. La cuina ben neta. Què posem? Musclos. Jo crec que amb això tenim una bona reacció. Perfecte. I ara què, els musclos? Deixem que obri una mica. A veure, s'obriran? I tant. Ah, mira, mira aquest. Quina mort, no? Quina gràcia, com s'obren. A mi amb aquest plat m'agrada que tingui gresca, també. I gresca vol dir ficar-li una miqueta de pebre. Una mica, que ja saps que m'apasso a vegades. Sí, a vegades t'animes i a vegades quedes curta. Sí, no trobo el punt. La Sònia has ficat? Sí, vols una mica més? Sí. Pensa. Mira, veus, ja està obert. Ja s'estan obrint. Ara! Mira, mira! S'estan obrint tots. Veus, aquest també li falta poc. És qüestió de que vagi agafant. Si veiem que ens pot faltar una miqueta de suc, fiquem aquesta miqueta d'oli, que ens hi donarà... Veus com van obrint tots? I ara aquí només faltaran els espaguetis, no? Claro. Que fàcil. I sempre fem el mateix. La pasta va a la salsa, no la salsa va a la pasta. Això ho tenim mal entès, no? Sempre què faries? Pam, això, la salsa damunt i ja està. Això ho hem d'evitar. I si poguéssim menjar aquí dins, encara millor, perquè tindríem tots els gustos, agafaríem tot el producte. Veus com se van obrint perfectes? Sí, sí, ja ho tenim, això, no? I aquesta salsa la lligarem amb parmesà ratllat. Oh, que bo! Què vol dir la lligarem, al final? Sí, perquè a vegades no quedi allò una mica separada, que per un costat va la salsa, per l'altre va... Doncs això serà l'ingredient que ens acabarà unint a tot el producte aquí dins. Deixem que acabi d'obrir. Ens interessa que estiguin els musclos oberts. Aquest, falta aquest. Aquest li falta, podria ser. A veure, també, veus, tots es van obrint. Algun, de vegades, per la temperatura o el que sigui, li costa... Però estan tots cuits, podem dir. Què fem? La pasta va a la salsa. Faig jo? Sí, sí, sí. Però tu trauràs, Val. Amb la pasta bullida, escorreguda. Epa! És quan s'escurra. I juguem a que se'ns acabi de fer. Perquè la pasta el bo és que estigui al dente. Evidentment. Aquest és un espagueti que és una miqueta gran. Sí, ja pràcticament ho tenim acabat, això. Ai, les gambes quan? Al final. A l'emplatat o aquí també? Aquí, perquè agafi també una miqueta. Això ara podríem jugar a fer-ho a l'aire. No, no, no. No ens arriscarem perquè caurà tot a terra i ja m'ho ve que venir. I haurem de fregar molt. Sí, no, no. Llavors està agafant tota. I el parmesà quan sabem que és el moment? Ara. Ara? Tot? Però ves-ho ficant en polsem. Ben repartit. Però on t'està bullint? Sobretot ahir, molt bé, vinga. Mira com va lligant tota la salsa, ho veus? Com va agafant? M'encanta el parmesà. Mira la cremositat que li queda al plat. Queda més lligat. Molt bé. Hem de baixar la temperatura.
Jo diria que ja en tenim prou. Que bo! És que a mi el parmesà m'agrada molt, eh? Per això li estic posant. I ja està, ja el tenim. Una mica més. Vinga. A la Marta li agrada, eh? Se nota, eh? Se nota. Retirem això d'aquí. I si hem d'emplatar, perquè agafi una mica de temperatura, li posarem les dues gambetes. Perquè així traiem el plat calent, clar. Molt bé, també la gamba estigui. I jo serviria aquí. Sí? Aquí directament, això al mig de la taula, que tothom s'ho agafi. Pam. Més divertit, no? Claro. Però potser haurem de fer un emplatat. Oh, si vols ho deixem així, eh? Fem un emplatat? Només un. Només un. Perquè es vegi una miqueta com emplatar. En fiquem musclos... Uau, fa una olor al·lucinant, de veritat, o sigui... Això aquí hi ha un producte bo, eh? Mira, mira! Que bé que ho fas, els espaguetis. Se m'ha sortit una mica. Mira, mira. Jo també em fallo, eh? Toma, ja. Podríem buscar. Juguem ficant-li aquesta mica de tomaca perquè es vegi sencera. I què fiquem? Tenim els musclos, en fiquem un altre més. Juguem amb la mica de la gamba, una altra gambeta. Tinc ganes de provar-ho ja. I què més? Aquesta miqueta d'api, perquè el que el teníem... Epa! O sigui, seria una pasta marinera a la italiana. Molt bé. Aquí acabem de netejar amb una miqueta el plat, perquè ha de sortir sempre net. Increïble. I acabes... Sí? Aquí damunt que n'hi hagi força. Vale, en plan així com una muntanyeta. Molt bé. Com que no l'apretem mai, sempre que quedi més amb núvol. Mira, vas així, Marta. Opa. Boníssim, mira. I amb això ja ho tens. Ja ho tenim, Sabi, vaig a menjar. Tingui vostè. Provi. Que bo, que bo. Ai, ara cremarà, per això? Una miqueta, sí, segur. Adéu, eh? Ens acomiadem. Com sempre, jo acabo menjant. I després d'aquesta recepta deliciosa amb aquests espaguetis que no per res, però m'han quedat exquisits, acabem aquest Va com va d'avui amb la màgia del Mac Albert. I nosaltres tornem demà, com sempre, a la mateixa hora, aquí, al Va com va. Taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. We'll be right back.
my veins, oh, ooh, the blood in my veins, oh, ooh. But they never did ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up when it rained down like... Tessècnia us ha ofert aquest espai.